Hola i benvinguts a Dijous Notícies. Així els acostarem l'actualitat local dels últims dies, que té com a grans protagonistes a les falles. Comencem l'informatiu per ordre cronològic i com va ser la visita dels jurats que van otorgar, segons el seu criteri, els diferents premis a les comissions. Després de la planta, el jurat de Junta Local arribava a la Pobla per fer la valoració dels monuments i d'altres aspectes. Una visita que els fallers i falleres esperaven molt expectants. Per una banda, anava el jurat de les falles grans. La seva tasca era valorar la primera impressió que deixa cada monument i tots aquells detalls que marquen la diferència. El jurat es fixa en aspectes com el modelat, el risc i la pintura. També són importants els xicotells detalls com són les mans dels ninots i l'adequació de la falla. En principio no hay ningún motivo para poder descalificar un monumento, ya que si no hay medidas en cada junta local, una medida máxima de monumento, ni un material que no esté dentro de del estatuto, del reglamento, más que nada, sino que sea todo adecuado. Que, por ejemplo, en una falla de indios, la purpurina, por ejemplo, no es muy adecuada, en una de circo sí, o sea, todo que sea adecuado a la temática y al monumento. Míriam ens va donar unes pistes de les característiques que ha de tindre una falla per guanyar el primer premi. Tindria que tindre un bon acabat, una bona lija i una bona pintura. I sobretot la crítica també fa molt, perquè n'hi ha que reconèixer que les falles són crítica i això no es deu de perdre. Per una altra banda, anava el jurat de les falles xicotetes i carrers. Les falles infantils es miren amb ulls diferents. El volum de la falla ja no és un factor important, i cal veure-la com un faller infantil. Colors, modelat i que el monument estiga pensat per als menuts. Són els detalls que s'han de tindre en compte. La nostra labor és valorar la composició de les falles, la crítica, l'ingenio i gràcia, i a raïs d'ahí sacar una valoració més general para luego, o sea, sumar los puntos y demás y poder otorgar el primer, segundo y tercer premio. Els monuments són només una part. L'altra és la que més implicació demana als fallers, com són els carrers. Les característiques que més valora el jurat a l'hora de puntuar els carrers són l'esforç, l'adequació de la decoració al carrer, els materials utilitzats i altres aspectes visuals. A més, els tècnics de l'Ajuntament també aprofitaven aquest dia per fer el seu recorregut abans d'otorgar el premi al valencià a les falles. Els seus criteris també estan molt clars. Sobretot el que valorem és les llegendes falleres. En primer lloc, que la gramàtica, a nivell de lèxic, semàntica, ortografia, s'adapta un poc a les regles que marca l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. I després, a banda del que són errades gramaticals, el que intentem mirar és un poc el contingut i que mantinguen, diguem, el to satíric del que és característic en les falles. Enguany, per primera vegada, s'ha inclòs un tercer premi a l'ús del valencià en el món faller, en el que es valora el llibret faller, la retolació interna i externa del casal i les xarxes socials. I els col·legis de la Pobla tancaren amb festa fallera abans d'anar-se'n uns dies de vacances. Moments de diversió i festa per als més menuts, dijous, dia 15 al matí. Dijous, últim dia de col·legi abans de començar la setmana fallera. Dia oficial faller per als col·legis poblans. Els alumnes de la Pobla festejaven este dia i eixint al carrer amb música. Alguns es dirigiren a la missa que es va celebrar en honor a Sant Josep. Altres es passejaven en forma de tren faller pels carrers del municipi. Els somriures dels xiquets i xiquetes repartien alegria per tot arreu. Un dia de festa per a tot l'alumnat per celebrar que les falles havien arribat. I el misteri al voltant de les deliberacions dels jurats quedava desvelat a la vesprada. El saló de plens i el balcó de l'Ajuntament eren el lloc per a l'esperat acte del lliurament de premis. Vesprada d'alegria, nervis i moltes emocions. A l'Ajuntament, l'expectació era màxima la vesprada del dijous 15. I és que, després de la visita del jurat, arribaven les comissions falleres a les portes del consistori per a saber les decisions que s'havien pres durant el matí. Unes decisions que estaven dins d'estos sobres i que, presidents i falleres de les 7 comissions de la Pobla, esperaven amb ganes. El saló de plens, com ja és tradició, era el lloc escollit per anunciar les decisions del jurat.
Els nervis estaven més que presents i és que la recompensa al treball de tot un any estava a punt de fer-se pública. La fallera major infantil, Alexandra, va ser l'encarregada de llegir l'acta dels Premis Infantils. El llistat de les falles grans es va conèixer per veu d'Estela, però a la vesprada de dijous es van repartir més premis, els d'Il·luminació, els d'Enxini Gràcia i els de Promoció i Ús del Valencià. Este acte té una part institucional dins del Saló de Plens i una altra, més festiva, al balcó de l'Ajuntament. I baix d'ell, les comissions esperen impacients saber quins seran els premis. El primer premi que es va celebrar va ser el d'Il·luminació, que va ser un any més per a la Falla del Trinquet. Així ho van festejar al balcó. Primer premi, Falla Trinquet. El premi a la decoració del carrer va ser també per a la Falla del Trinquet, un premi molt treballat gràcies a la maqueta dels voltants del seu casal, amb ofrena inclosa, però també al treball de tots i cadascun dels fallers. Així van festejar al balcó un premi que els ha emocionat molt rebre i que reconeix el treball que la comissió porta fent des de fa molts mesos. Estem molt emocionats perquè és un carrer que portem buscant des de fa més de 3 anys. Un any, any rere any, tots els falleros anant des de més de mig any al casal tots els dies per a poder gaudir aquest primer premi i enguany que hem estat allí fin de setmana, rere fin de setmana, vesprà, tras vesprà, nit rere nit, i treballant en aquest carrer, per fi podem dir que per fi tenim aquest primer premi. I estem molt orgullosos. És una il·lusió molt gran que en el carrer pues, tinguem el primer premi, igual que en il·luminació. I, bueno, és que sempre... a mi sempre això m'agrada, lo dels premis, sí. M'agrada molt que ara, per primera vegada, bueno, que el carrer, el primer premi, és molt il·lusionant. Falla Xusa Pantani! Els següents premis eren els d'Enxini Gràcia, un premi que va ser per a la Falla Josep Antoni al Monument Infantil, per la Falla Plaça de l'Hort al Monument Gran, uns premis basats en la crítica i la sàtira de la falla que van ser molt celebrats per les dues comissions, tant dins com al balcó. Falla Plaça de l'Hort! Enguany, els premis del reconeixement per part de l'Agència d'Ús i Promoció del Valencià van arribar per partida triple. El premi a la normalització dins del món faller va ser per a la falla Plaça de l'Hort, de la mateixa manera que en el Monument Infantil. Falla Trinquet! I el premi a l'ús i promoció del Valencià en la falla gran fou per a la falla del Trinquet. Estem molt orgullosos de la nostra llengua i estem intentant tots els anys reviure un poc aquesta llengua que de tant ens han ensenyat els nostres pares com els nostres avis, i s'intenta sempre parlar sempre el més correcte que es puga. I ens ha tocat el del Premi Major i estem molt contents també. L'Associació de Comerciants va contribuir amb un premi per primera vegada. El banderí de Som el teu comerç el guanyava per primera vegada la falla Plaça de l'Hort. Arribava el moment de més tensió i emoció de la vesprada al Saló de Plens. Arribava el moment per als premis més desitjats, els dels monuments fallers. Els primers van ser els infantils. Trinquet! La falla del Trinquet aconseguia el tercer premi, un banderí que compartiren des del balcó amb tota la comissió. Estem molt contents, la veritat, perquè un tercer no està res mal. Estem feliços. El que més m'agrada és la seva dolçor, el que te transmet. És una falla molt dolça i molt graciosa. Segon premi, falla Josep Antoni. La falla Josep Antoni es quedava a les portes de revalidar el primer premi de les falles infantils, quedant enguany segons i després de molts anys intractables a la categoria. Molt contents, perquè no ens esperàvem més premis, estos.
el resultat ha tingut, han sigut molt bons i no s'esperaven per res. És una gran alegria durant aquesta setmana, perquè els premis han sigut molt merescuts, perquè cada falla té una gran altura. I pues, és una gran alegria per a nosaltres, perquè és un esforç de cada dia de l'any. Primer premi, Falla Plaça de l'Or. I el primer premi se n'anava cap al casal de la Falla de l'Or. Andalé es guanyava el veredicte del jurat i es convertia en la millor falla infantil de 2018 en la Pobla. Estem molt contents perquè hem guanyat tots els primers i els segons i pues, ho hem passat molt bé. Estic molt content perquè... perquè els premis que hem guanyat pues, han il·lusionat un poc. El que més m'agrada són els mariachis i la Catrina de Dalt. Perquè estan molt graciosos. Els premis al Monument Gran. Aplegava el moment de les falles grans, moment de saber quina seria la millor falla de la Pobla este 2018. Tercer premi, Trinquet. El Trinquet es feia amb un tercer premi. Del segon premi va ser per a la Plaça de l'Or. Es quedaven a les portes de guanyar la Falla Gran, però van ser molts els premis que s'emportaven cap al casal. En el Monument Major van aconseguir el segon premi, al igual que l'any passat, i van aconseguir també en el Monument Major el de l'Enginy i Gràcia, i en veritat en guany tenim molts premis. La majoria són segons, com el de la il·luminació i la decoració de carrer, però la veritat que estem molt contents perquè estem molt orgullosos de la falla que hem plantat enguany. Personalment a mi me pareix molt bonica i li tinc un carinyo especial perquè va ser la meva falla i estic molt contenta. El banderí del primer premi la replegaven per tercer any consecutiu els fallers de Josep Antoni. Els unos i els altres passava a ser la falla campiona de l'any 2018 i com a tal va ser la celebració al balcó de l'Ajuntament i a les portes per part de tots els fallers. Que n'hi havia guany en els monuments, hem quedat molt contents en els premis. I res, espero que us agradi molt a tots els nostres monuments i que es disfruteu al carrer, que és el més important. És molt emocionant guanyar el primer premi, la Falla Gran, en tot el nivell que n'hi havia guany, i un segon en la infantil. La veritat és que estem supercontents, no esperàvem tant. Vesprada de nervis, emocions, decepcions i alegries per a donar per encetada la setmana fallera a la Pobla. Ha guanyat la Falla Gran. El calendari d'actes organitzat per la Junta local sempre compta amb una gran participació per part de totes les comissions falleres. Divendres al matí va ser el moment per a celebrar la tradicional cercavila conjunta de totes les comissions amb la qual l'Ajuntament repartia les subvencions. Divendres al matí, falleres i fallers passejaven en cercavila pels carrers del municipi fins a arribar a l'Ajuntament per replegar la subvenció. Les comissions desfilaven amb moltes ganes de festa. Un acte al que cada any es sumen més participants. D'esta manera s'aconsegueix omplir de festa i música els carrers de la Pobla durant unes hores més, amb una cercavila conjunta que ja porta celebrant-se uns quants anys.
i a la qual no falten les ganes de festa, tal i com ens conten les falleres majors. Nosaltres normalment no ens emportem mai premis, perquè som una comissió xiconina, però la mateixa il·lusió que si fóssim una comissió gran. Sempre he estat de la retaguardia, no pensava ser fallera major bàsicament per l'edat, però m'animaren en casa i no ho canvia, de veres que no. I a més anime a tots que tinguin la possibilitat que ho facin. Els premis, pues, dins de lo que cap, molt bé, s'esperàvem un poc més, però bueno, estem molt contents. Cada nit és una nit més i bueno, anem a intentar disfrutar cada dia i a esperar el dia de l'ofrena, que és l'acte per a mi que més m'agrada. El dia 14 va ser la planta i seguirem tot el dia treballant i ahir vam vindre així a la plaça de l'Ajuntament a replegar els premis i bueno, estem molt contents per tot el treball que hem fet i ara a disfrutar de tot el que queda. Ahir va ser la nit jove a la nostra falla i vam estar allí tots junts celebrant els premis que vam obtindre. Pues de moment les falles han començat molt bé. Ja començàvem el fin de passat i ara ja comença el bo, que al final acaba molt, passa molt ràpid i el premi molt bé, o sigui, estem molt contents del treball que han fet els artistes. En la falla infantil van quedar els quarts, que sigui la que ens han fet els artistes, i això, molt contents del circo. I la falla gran van quedar els últims, els sèptims, però la van fer nosaltres. Una vegada arribaren tots els màxims representants de cada falla, junta a les Corts d'Honor i falleres majors de la Pobla, es dirigiren cap a dins del consistori en direcció a la primera planta, on els esperaven les autoritats per poder fer-los entrega del xec amb la subvenció corresponent. Cada president, acompanyat de les falleres i president infantil de la seva comissió, rebien esta ajuda amb la qual l'administració els dona suport. Pel despatx passaren les 7 comissions falleres. A l'acabar la part més protocolària del matí, les Corts d'Honors de les falleres majors de la Pobla, junt amb les falleres majors de cada falla i tot aquell que volgué participar, ballaren la tradicional dansa a la porta de l'Ajuntament. L'acte més multitudinari i esperat per part dels fallers sempre és l'ofrena de flors. Centenars de fallers i falleres de les 7 comissions participaren oferint les seues flors a la patrona de la Pobla i al barri de Sant Josep. Un any més, l'ofrena de flors va ser l'acte més participatiu i multitudinari de tots els que s'organitzen. Les 7 comissions falleres de la Pobla van omplir els principals carrers del poble a un dels actes més esperats de la gent fallera. Vesprada de sentiments i emocions per tal de fer els homenatges florals tant al patró de la festa, Sant Josep, com a la patrona de la Pobla, la Verge del Rosari. La primera de les parades va ser al barri de Sant Josep, lloc on les comissions, per mitjà de les seues falleres majors i president infantil, feien la primera de les ofrenes. L'acte continuava a la coberta del mercat. Així esperaven ja els veïns per a veure l'ofrena a la Mare de Déu. Els primers a desfilar per davant de l'altar de la Verge foren els membres de la comissió de la falla Plaça de l'Or. Obrien l'ofrena la Cort d'Honor Infantil, primerament els xiquets i darrere d'ell les xiquetes. Continuava la llarga comitiva de l'Hort amb la Cor Major i tancant el seu torn els màxims representants, Chloe Xilet i Ferran Jimeno, en representació dels infantils, i Matías García i Beatriz Gallard, dels majors. La segona comissió a desfilar va ser la de la plaça de Sant Jaume. Any de festa i celebració pels seus 40 anys de vida. Els més menús de la falla, molts, acompanyats pels seus pares, van ser els primers a ofrenar. Comissió veterana i molt familiar, que enguany està representada per Adrián i Noa Roc en l'àmbit infantil i per Marta López i Vicent Sania pel que respecta als majors. Seguia la desfilada i apareixia pel mercat la falla de Cervantes. Majors i menuts pujaven a deixar els seus rams, i abans que els màxims representants passaven per l'altar la resta de membres de la comissió. Tancava el seu torn Juli Martínez, president infantil, Valle Gran Montell, fallera major infantil, i per últim, Maria Cuenca, fallera major, i Julio Martínez com a president. Amb
seguia l'ofrena amb la falla de Josep Antoni, una falla que, fent honor al seu mal nom, va desfilar amb un gran nombre de fallers i falleres infantils. I si llarga va ser la comitiva infantil, no va ser menys els majors. Lídia Garrido i Vicent Martínez, seguits de Lucía Porcar i Sergio Chilet, tancaven el torn de la falla dels xiquets. Mas de Tous va ser la cinquena falla a desfilar. La comissió més jove del municipi va participar per segon any a este important acte amb una presència de més fallers i falleres respecte a l'any passat. Una comissió fallera en creixement i que enguany ha tingut representants infantils per primera vegada, Xavi Vargas i Hanna Tamajón. La falla Mas de Tous ha tornat a tindre a la comissió major com a màxims exponents a Lorena Puertes i Narcís Roc. La falla del mercat va ser la següent en desfilar per l'altar. Enguany, esta comissió ha dedicat l'exercici a la dona i tots els que van desfilar ho van fer amb el llaç morat a la banda o el xupetí. Adrián Higueras i Tais Manrique, seguits de Marina Rabés i Marina Rubio, tancaven el torn de desfilada per ofrenar les seues flors pel que respecta a la falla del mercat. I l'última falla en desfilar va ser la del Trinquet, que també ha celebrat enguany el seu 40 aniversari. Una de les comissions més nombroses i que, com és costum, va obrir el seu pas pel mercat amb els més menuts. Un any especial per a esta comissió que va participar de forma multitudinària de l'ofrena de 2018. La representació infantil va deixar els seus rams a l'altar. Ells són Nerea Enguídanos i Ferran Mallols. I tancaven la desfilada Jessica Mañez com a fallera major i Juan Mañez com a president. Aplegava el torn de la Junta Local Fallera. Les Corts d'Honor i els delegats pujaven primerament per a deixar que tancaren l'ofrena les falleres majors de la Pobla. Alexandra Pitarch i Estela Saiz tancaven l'acte, siguent les últimes a oferir el seu ram a la Mare de Déu del Rosari. Amb l'himne valencià i els focs d'artifici es tancava un dels actes centrals de la festa fallera. El cansament acumulat després d'una intensa setmana festiva no va ser impediment per a celebrar l'últim acte conjunt de les falles del 2018. El dia de Sant Josep tocava fer l'última cercavila, assistir a missa i acabar la festa al parc amb la mascletà. El cansament després d'una setmana de festa no va ser l'obstacle per a que els fallers i falleres de la Pobla eixiren al carrer per celebrar l'últim acte de Junta Local. Al migdia, el parc municipal era el punt de trobada per a començar la cercavila. La tradicional missa en honor a Sant Josep enguany es celebrava a la parròquia de Sant Jaume i cap allí es van dirigir les set comissions falleres i els representants de la Junta Local. Tothom a l'església, les últimes en entrar les falleres majors de la Pobla. El món faller va omplir l'església per una celebració on les falleres i fallers eren els protagonistes. I després de la missa, tots al parc per gaudir de la mascletà. La fallera major infantil Alexandra Pitarch i la fallera major Estela Sanz van ser les encarregades de pegar-li foc a la traca. Sant Josep, molt emotiu per a tots els fallers i falleres, i en especial per a les falleres majors de la Pobla.
I el que marca el final d'un any faller i començament de l'altre és la crema. Com és tradició, les primeres a botar-se foc van estar les falles infantils, però el monument de la falla Plaça de l'Hort va poder aguantar un poc més gràcies al primer premi que guanyà al concurs de monuments infantils. El programa faller tenia a les 9 de la nit del 19 de març com el moment per a que les falles infantils passaren a ser història. Però enguany a la Plaça de l'Hort, passada eixa hora, el seu monument infantil encara estava en peu. Era el privilegi per haver sigut la falla infantil guanyadora del primer premi. Tant Chloé Chilet com Ferran Jimeno aprofitaven els últims moments de vida del seu monument per a poder triar quin ninot anaven a quedar-se com a record del seu any. Un any que, si per a ells ja era especial, encara ho ha sigut més gràcies al primer premi de la seva falleta. La crema es va celebrar a la Plaça de l'Hort amb tots els honors, amb una passejada amb coets des del casal fins al monument. Una comitiva que tancaven Chloé, Ferran i Bea amb els banderins corresponents. Arribaven les 9:30 i el foc demanava pas. Els dos representants infantils de l'Hort encenien la traca, amb la qual començava la crema de 2018. Els màxims representants de Junta Local no faltaren a la crema, acompanyant a la comissió de la Plaça de l'Hort en este acte tan especial. La setmana ha sigut molt intensa, molt bonica, ha hagut moltíssima germanor, m'ho he passat molt bé en totes les falles, m'ho han rebut superbé i bueno, pues, l'experiència ha sigut molt, molt inolvidable. Sé que ho vaig a recordar per a sempre i així se queden les falles. El monument faller infantil, que portava com a lema Andale, a poc era consumit per les flames, que anunciaven que la festa estava acabant-se. El monument, inspirat a la cultura mexicana, posava punt i final a una setmana intensa. Me ho he passat molt bé, però encara que se m'han passat molt ràpid, perquè el casal se m'han passat molt bé i tirant petardos, i ara la crema de la falla està superxulo. A mi la setmana se m'ha fet curteta. Me ho he passat molt bé, ha sigut molt divertit i m'ha agradat molt l'experiència. Un acte de la crema infantil on els més menuts de la falla són els protagonistes i no dubten en rodar el foc esgotant els últims moments de la festa. Amb la falleta rodejada de gent, el foc feia la seva feina, deixant encendre's el Mèxic més colorit i costumista, passant a la història de les falles com el millor monument infantil de 2018. Altres que també es van convertir en cendra van estar els monuments grans. Els contem a continuació com va ser la crema en els tres millors monuments de la Pobla. Amb l'arribada de la mitjanit, el foc agafava el protagonisme a la falla del Trinquet. La funció que no funciona estava a punt de ser consumida pel foc. La falla del tercer premi començava a ser història, ja que les flames feien el seu camí i a poc s'apoderaven d'este monument ambientat al circ. Jessica Mañez, fallera major de la comissió, contemplava com s'acabava la setmana gran de les falles, de la mateixa manera que Juan Mañez, president del Trinquet. Moment especial per a Jessica, que veia com finalitzaven els dies més esperats del seu regnat al Trinquet. Ha sigut molt emocionat perquè no és el mateix ser ara jo, presentar-me jo, que quan presentàvem quan era xicoteta. Ho vius d'una manera molt diferent. Jo enguany ho he viscut d'una manera molt intensa, juntament amb la meva família. I ha sigut increïble. Un any que per a Jessica tindrà sempre un record especial, entre altres moltes coses, pel primer premi de decoració del carrer, un premi que ha deixat molta satisfacció entre els fallers, ja que ha sigut la millor recompensa a mesos de treball. Ha sigut, vamos, estem superorgullosos d'aquest premi, i tot el món que passava no es feia creus que anàvem a cremar, conforme acabaren les falles i cremar el monument, anàvem a cremar també el carrer. No es feien creus i no volien, és més, ens havien amenaçat d'entrar a portar-nos al carrer perquè no volien que el cremaren. Però no, és com la crema dels monuments. Una experiència, ja han fet el treball de l'any i ara toca cremar i començar de zero. Una crema que tancava un any molt especial a la falla del Trinquet, ja que han estat de celebració pel seu 40 aniversari. És una celebració per a mi molt gran, perquè una de les implicats és la meva filla, i entonces jo crec que han complit per lo menos les expectatives que portàvem, i claro, ara s'ha acabat l'any, ara n'hi ha de tornar a començar i intentar superar-lo si és possible.
I del tercer premi al segon. Moment per a la falla Plaça de l'Hort. En la més veterana de les comissions de la Pobla, els moments previs a la crema es viuen amb la nit del fum. Una tradició molt arrelada a esta comissió que atrau sempre l'atenció de totes les mirades. Era el moment perquè els fallers cremen tots els petards, fent el màxim soroll possible a la coneguda com a nit del fum. La llum i el son dels focs d'artifici marcaven el final i anunciaven que s'havia arribat al moment de la crema. Arribava l'hora d'acomiadar el monument gran, el carrestoltes polític, la falla, que sempre recordarà Beatriz, la fallera major de la falla Plaça de l'Hort de l'any 2018. Ha sigut una experiència que sé que va ser inoblidable per a mi. El dia de la crema és un dia que totes les falleres majors el tenim ahí com un, amb un po' d'enyorança perquè és quan acaba el teu regnat, però realment per a començar un somni tens que acabar-lo també. I la veritat que ha sigut un moment molt bonic poder veure tant la nit del fum com després poder-li pegar foc a la traca final per a poder cremar la falla. La veritat que ha sigut una setmana molt, molt intensa i completa. Beatriz Gallard, com a fallera major de l'Hort, i Estela Saig i Alexandra Pitarc, falleres majors de la Pobla, encengueren la traca que donava peu al foc. Començant per remats centrals de la falla, el foc s'escampà per tot el monument, fent que el carnestoltes polític es convertirà en cendra, mentre que el foc feia pujar la temperatura a la Plaça de l'Hort a una de les nits de la crema més xèrides de les últimes dècades. I amb la crema arribava el moment de fer les valoracions d'un exercici intens. El més important és que ha hagut una germanor total per part de totes les falles, m'han prenent des del primer dia fins a l'últim. Hem fet actes per a tot el poble, per a totes les falles, com ha sigut el dia de l'orquestra Àgora, que va ser un èxit tremendo. Esperem que sigui un acte que guany sigut el primer any i que se faci per a tots els anys i que això servisca de germanor. I després, pues, xicos, jo crec que, bueno, el tema dels premis, jo crec que estem ja prou professionals, com aquell dir, i estem donant una segona importància. O sigui, sabem dir que sobretot estem ahí a les falles donant un exemple de germanor, sabem que ve un jurat que ho valora, no n'hi ha que donar l'importància, i això és l'important, que estiguem tots junts, que continuem fent les falles, que això servisca perquè en un futur cada viatge la gent s'integre més. Per aquelles hores de la nit ja només quedava en veu un monument, el del primer premi. Els dos guerrers que presidien l'encreuament del carrer València amb les Eres encara estaven en peu, però per pocs minuts. Els focs d'artifici marcaven el camí a seguir d'uns personatges que, per molts guerrers que foren, no anaven a salvar-se del foc. Amb esta crema, Josep Antoni tancava un altre any per al record. Enguany he viscut una experiència diferent perquè he viscut les falles des d'un altre punt de vista, però la veritat és que ho he disfrutat al màxim i tant de dia com de nit, tots els actes, ha hagut molta assistència de tota la comissió i m'he sentit molt recolzada en tot moment. Un any que si de per si ja era únic per a Lucía, ho ha sigut més encara pels diferents premis que la seva comissió havia aconseguit. Uns èxits que s'han celebrat per part de la falla dels xiquets tal com es mereix. La veritat és que estic molt contenta amb els resultats d'enguany perquè és l'esforç de tota la comissió que es veu reflexat en els premis que hem guanyat i superagraïda. Molta satisfacció perquè damunt d'enguany hi havia molt de nivell en la Pobla i llavors és clar com aquest te sap encara millor, no? Perquè és algo que per lo que lluites. I al final pues, és un orgull, un reconeixement al treball i pues, una satisfacció per a disfrutar-la. Amb la crema es tancava la falla de Josep Antoni i amb les falles de la Pobla l'exercici de 2018, moment per a començar a pensar ja en les falles de 2019. Esta setmana, pues, igual que totes, és una setmana que se fa supercurta i pues, molt emotiva i la veritat que l'han disfrutat moltíssim
l'horatge no ens acompanya molt, però ens ha deixat fer tots els actes i ara pues, culminant en la crema, que pues, vamos, el que es fa ayer es fa acabar i començar cada any. I enguany, pues, jo que sé, un any molt especial en el que l'emoció l'hem tingut a flor de pell i pues, ens sentim tots orgullosos dels monuments que han plantat i de la comissió que formem tots junts. L'acord d'honor i les falleres majors de la Pobla no faltaren a l'acte, però a totes elles també finalitzaven unes intenses falles. Han sigut unes falles inolvidables que han superat les meves expectatives a lo gran. Se m'han passat volant, plenes d'il·lusió, emoció, i vivències que no m'imaginava que anaven a ser així i un somni per realitat. Les falles de 2018 ja eren història i des de Junta Local, encara que queden uns pocs actes per a tancar l'exercici, es valoraven de manera molt positiva. Com se sol dir, pues, tot passa massa ràpid, no? Ha sigut tot molt positiu i públicament li vull donar les gràcies a tot l'equip de Junta Local i a les falleres majors i a la Cort, que han sigut increïbles. I gràcies a ells pues, ha sigut una setmana, bueno, la setmana fallera ha sigut estupenda. El monument faller de la falla dels xiquets es resistia a ser reduït a cendra, però finalment no va poder amb la seva lluita particular amb el foc. L'any faller es tancava definitivament i el rellotge de les falles de 2019 començava el seu compte arrere. Ara anem a conèixer les ofertes d'ocupació de la setmana. Es necessita serraller a la Pobla. És necessari tindre carnet de conduir i vehicle propi. Es valoraran els cursos de formació. Es necessita netejador o netejadora, Leliana. Es requereix el certificat de discapacitat d'almenys el 33%. Cal tindre entre 30 i 50 anys. Experiència prèvia, carnet de conduir i vehicle propi. L'horari de la jornada és de 7 a 11 del matí i de 5 a 9 de la vesprada. Es necessita vigilant de seguretat a la Pobla. És necessari estar en possessió de la targeta d'identificació professional. L'horari del servei és de dilluns a diumenge d'11:15 a 1:15. Es necessita auxiliar d'ajuda a domicili amb experiència prèvia de 6 mesos. Es requereix la titulació d'FP d'atenció sociosanitària, auxiliar d'infermeria o equivalents. Cal tindre carnet de conduir i vehicle propi. La jornada és de dilluns a divendres i l'horari depèn dels serveis, excepte les nits. Els interessats en aquestes i altres ofertes d'ocupació han de posar-se en contacte amb l'Agència de Desenvolupament Local al telèfon 96 276 3021 en horari de 9 a 2 o a través del correu electrònic empleo@lapobladevallbona.es. Amb l'agenda dels pròxims dies, els mostrem els principals actes i esdeveniments a celebrar durant la pròxima setmana. Divendres a les 10:30 de la nit, l'Auditori de la Casa de la Cultura acollirà l'obra de teatre El Crèdit, de Joan Miquel Reig. Una comèdia de Jordi Galceran dirigida per Sergi Belbel. El preu de l'entrada són 7 euros. Dissabte, a les 9, s'esdevindrà la fase provincial dels Jocs Esportius de Gimnàstica Rítmica al Pavelló d'Esports Municipal. Dissabte, a les 6:30 de la vesprada, a l'Auditori de la Casa de la Cultura, la companyia Tramant Teatre interpretarà l'obra Cyrano de Bergerac. El preu és de 3 euros per al públic en general i de 5 euros per a un adult amb un infant. Cal presentar el fullet publicitari de l'actuació. El cap de setmana s'emetrà cine a la Casa de la Cultura i serà la pel·lícula Ti Mai, rumbo a Vietnam. Les projeccions es faran dissabte a les 10:30 de la nit i diumenge a les 7 de la vesprada, una comèdia apta per a tots els públics. Diumenge, des de les 11 del matí, donaran inici els actes de la Setmana Santa a la Pobla. S'ha tornat a convocar una concentració al Parc Municipal, per tal de que els feligresos de les dues parròquies celebren de forma conjunta la Romeria de les Palmes i una vegada finalitzada se celebrarà missa a les dues esglésies. I també diumenge al matí, però des de les 11:30, els aficionats a la pilota tenen una cita al Trinquet, cartell de luxe amb Solo III i Jesús contra Pere Roc II i Fèlix.
Matí Gran de Pilota al nostre trinquet amb 4 dels millors jugadors del rànquing actual. Com cada últim diumenge del mes, a l'Ermita Sant Sebastià s'impartirà a les 12 una classe de ioga gratuïta. Cal portar estoreta i manta. Per confirmar l'assistència és necessari telefonar al 635-034-322. I dimecres 28, de 5:30 de la vesprada a 8, es celebrarà un torneig de tenis taula a la Llar Jove. Les inscripcions es poden fer des del 12 al 27 de març i tenen un cost de 50 cèntims. L'activitat està dirigida per a majors de 12 anys. El guanyador o guanyadora rebrà premi. Divendres fins al migdia tindrem el sol fora i el matí serà calorós. En canvi, a la nit començarà a ploure. La temperatura màxima serà de 25 graus i la mínima de 7 graus. Dissabte a la matinada seguirà la dèbil pluja. La resta del dia ens trobarem entre sol i núvols. El termòmetre marcarà 19 graus de màxima i 9 de mínima. Diumenge tindrem el cel amb núvols i clars. Les temperatures seguiran sent 19 graus de màxima i 9 de mínima. La jornada del dilluns seguirà amb núvols i clars. El mercuri marcarà 22 graus de màxima i 6 de mínima. El bàsquet Pobla es va jugar una bona part de la temporada la nit del dimecres 21, un partit contra un rival directe en el qual no es va aconseguir la victòria, però on es mantenen encara les opcions per no baixar de categoria. Recta final del campionat al grup A de la Lliga Autonòmica per al bàsquet Pobla. Esta setmana es va disputar el partit que es va haver d'ajornar per la celebració dels playbacks al pavelló d'esports. Visitava la Pobla, un rival directe en la lluita per mantenir la categoria i no baixar a preferent. El rival d'esta setmana va ser el Club Bàsquet Manises. El bàsquet Pobla va eixir a la canxa dubitatiu i li va costar molt poder encistellar amb regularitat, la qual cosa va aprofitar el Manises per a ficar-se per davant al marcador. Del mal inici es va passar a una reacció a la segona meitat del quart, per a que el marcador, a la fi del primer quart, reflectira un resultat de 12-15. Al segon tram de partit, les coses canviaren per a bé, ja que els poblans van eixir amb més agressivitat i van estar a punt de capgirar el marcador, però no va ser possible suportar molts minuts la pressió en tota la canxa i el Manises va esperar pacient a que rebaixara aquesta pressió per a continuar fent el seu xoc i acabar el segon quart i anar-se'n a vestidors amb un marcador favorable de 29-36. Arribava el partit al descans i encara que el marcador mostrava que la diferència entre els dos equips no era molt gran, el xoc desplegat a la canxa per un conjunt i un altre eren ben diferents. A la tornada del descans, el guió del partit no va patir canvis excessius i més enllà de que el marcador va estar ballant constantment, no s'acabaven de retallar distàncies i s'encaraven els últims 10 minuts de partit amb un desavantatge de 9 punts baix en el marcador. Només quedava que jugar-se-la a la desesperada a l'últim quart i per ahir el bàsquet Pobla va saber reaccionar i a falta de 6 minuts i mig per a la fi es van retallar les distàncies a soles 3 punts baix, amb un 46-49. Des d'aquest moment fins al final, igualtat i tensió per a que finalment el Manises isquera victoriós de la Pobla per 58-67. Ha sigut un partit difícil contra veterans, sempre és difícil jugar. Era un partit molt important per a la salvació, no ha sigut possible guanyar, però bueno, anem a seguir els 4 o 5 partits que queden i a tope. Feia falta avui molt de físic, em dona físic, el que passa que no han entrat els balons i quan la pilotita no vol entrar, pues, és el que passa en el bàsquet i tal, en molts esports. Però bé, per almenys hem de fer esforç de tot el camp, els hem asfixiat i se n'anem en aquesta part positiva del partit. Venia un equipo que estaba justo ante nuestra tabla y teníamos que sudar mucho para intentar ganarles. Un equipo veterano que es curtido en mil batallas, han jugado en divisiones superiores, solo que ahora el físico les va pudiendo. Y la verdad es que el partido ha empezado un poco flojo por nuestra parte, hemos recuperado, pero al final el toma y daca, se ha notado la veteranía de este equipo frente a nuestro físico, nuestro desgaste que hemos tenido todo el partido y al final el resultado ha sido el que ha sido, pero nos vamos con una sensación agridulce por el hecho de que podemos apretar más y también por la derrota, obviamente, que es lo que más nos perjudica en este momento.
Amb este resultat, el Club Bàsquet Pobla es situa al lloc 12 de la classificació, a dos partits de distància del Burjassot, que seria el primer equip que no perdria la categoria. Situació complicada, ja que només resten per disputar-se 4 jornades de Lliga. Encara queden opcions matemàtiques de salvació i l'equip lluitarà fins a l'últim moment per no baixar. Fins ací l'informatiu d'avui. La resta de notícies esportives les podran veure a les diferents repeticions del programa En Xoc. Nosaltres ens acomiadem fins al pròxim dijous, on tornarem per a oferir-los un nou resum de l'actualitat de la Pobla. Adeu!